Hola, molt bona tarda. Sabadell acull avui i demà el primer Congrés Internacional de Ciutats Intel·ligents amb una trentena d'ajuntaments, institucions i empreses que aposten per la tecnologia per ser més eficients i sostenibles. Els expliquem de seguida. Abans, altres titulars d'aquest dilluns 8 d'abril. El passeig de Lluís Muncunill unirà la carretera de Matadepera amb la plaça de Can Roca mitjançant un bulevard sense obstacles. El projecte acaba de començar i s'acabarà el 2015. Un grup de pares de l'escola Can Montlló s'han desplaçat a Ribes de Freser per protestar. Han organitzat una jornada lúdico-reivindicativa a prop del domicili de la consellera d'Ensenyament. El Club Deportiu Terrassa abandona la divisió d'honor A després d'estar-hi 20 anys. La derrota d'aquest dissabte contra el Complutense ha provocat el descens de l'equip de les Pedritxes. Aplicar la tecnologia per ser una ciutat més eficient i ecològica. És el que s'anomena Smart City. Avui a Sabadell han començat el primer Congrés Internacional de Ciutats Intel·ligents, una trobada amb una marcada vocació internacional i amb l'objectiu d'oferir propostes i intercanvis comercials entre els assistents. La Fira de Sabadell és l'escenari aquest dilluns i també dimarts del primer Congrés Internacional de Ciutats Intel·ligents. En ell s'han donat cita una trentena d'ajuntaments, institucions i empreses que aposten per la tecnologia com un mitjà per aconseguir ciutats més eficients i sostenibles. Un 20% dels ponents són estrangers, fet que demostra el caràcter internacional de la trobada. En aquest primer dia de congrés ha destacat la presència del sociòleg, economista i assessor polític Jeremy Rifkin. A la inauguració, l'exministre Jordi Majó ha definit el concepte de Smart City. Què és una ciutat intel·ligent? Primer, la que es dota de tots aquests elements, fonamentalment tecnològics, que permeten recollir informacions. Però segon, i sobretot, la que és capaç de posar aquests coneixements al servei d'unes finalitats. És una millora per a les administracions públiques pel que fa a la gestió de bona part dels serveis, com veurem durant el dia d'avui i de demà, i també per el que significa aquesta aplicació tecnològica d'una reconducció de la despesa municipal en temes energètics, però també en el que és la gestió dels propis serveis. Un bon exemple d'aquesta definició és el projecte presentat per una empresa de Sabadell per tal de fer més efectiva la recollida d'escombraries. Mitjançant uns sensors es controla cada contenidor i es pot saber si està ple o buit. Imaginem que en lloc d'anar-hi cada dia anem només quan el contenidor està ple. Estem estalviant viatges del camió, per tant estem estalviant diners, estalviant dièsel, estalviant pràcticament de tot. Els visitants al Saló també han pogut conèixer altres innovacions, com un servei de recàrrega intel·ligent per a cotxes elèctrics, sistemes per controlar millor la distribució d'aigua i també pissarres tàctils i ordinadors integrats en un sol aparell. L'objectiu últim del Congrés Internacional de Ciutats Intel·ligents és el de generar intercanvis comercials i de coneixements entre els assistents. Canviant de tema, convertir el passeig Lluís Muncunill, al barri del Poblenou, zona esportiva, en un bulevard sense obstacles, amb més jocs infantils, arbres i noves fonts. Això és el que s'intenta amb les obres que ha engegat avui l'Ajuntament. El passeig Lluís Muncunill unirà la carretera de Matadepera amb la plaça de Can Roca mitjançant un bulevard sense obstacles, on es recol·locaran els jocs infantils i el mobiliari urbà, s'hi posarà un sauló especial, es plantaran arbres i s'instal·laran noves fonts. El projecte acaba de començar aquesta setmana, té tres fases amb un cost de 65.000 euros cadascuna i s'acabarà el 2015. Aquest és un espai nou, que té relativament pocs anys, té 15 anys, i la veritat és que mai ha acabat de funcionar com un eix principal del barri, i en aquest sentit doncs, ja des de fa temps estàvem en converses amb els veïns per fer diferents millores, i bueno, el que farem és això, no? Per fases, progressivament, fins l'any 2015, anirem fent diferents millores per millorar l'accessibilitat, per instal·lar doncs, jocs infantils nous, per fer un espai doncs, més amable, més confortable, que sigui un espai realment de trobada pels veïns i sobretot doncs, que sigui un espai accessible per tothom. El projecte s'ha fet de comú acord amb els veïns de Poblenou, zona esportiva, que feia temps que reclamaven millores en aquesta zona. Des de l'associació de veïns lamenten que es tracta d'un espai on hi falta vida i confien que la remodelació millorarà la convivència entre els veïns i reactivarà l'activitat comercial. Sabem que les circumstàncies econòmiques són desfavorables, però bueno, que es vagi fent, que es comenci com s'ha començat ara, que es faci en tres fases, pues respon inicialment a el que es pretenia.
realment fer el passeig més atractiu, donar-li vida. L'Ajuntament de Terrassa finançarà tot el projecte amb recursos propis de manteniment urbà, sense contractacions externes, i utilitzarà estoc de material immobiliari per equipar el passeig. Els socialistes catalans estan disposats a participar en un govern de concentració, però amb una condició, que Convergència i Unió canviï les seves prioritats. Per al PSC, primer és resoldre la crisi econòmica i després fer la consulta pel dret a decidir. Així ho ha afirmat Maurici Lucena, portaveu del grup parlamentari del PSC, durant el Consell de la Federació dels Socialistes Vallesans. El Partit Socialista s'ofereix per formar part d'un govern de concentració atès la situació d'emergència que consideren viu Catalunya. Tot i això, els socialistes condicionen la seva participació a canviar l'ordre de les prioritats i que, a sortir de la crisi, centri l'atenció del govern. Nosaltres, i en particular el primer secretari del PSC, el Pere Navarro, no ha rebut cap oferta formal per entrar al govern, ni tan sols per discutir les condicions que farien possible eventualment la nostra entrada al govern. Pensem que la fórmula adequada en un moment d'emergència nacional, com el propi president Mas ha dit, és un govern de concentració. Un govern de concentració com el que va haver, per exemple, en l'època de Tarradellas, on tots els partits polítics amb representació parlamentària en formen part. Doncs la prioritat és intentar solucionar l'emergència. I l'emergència és la lluita contra la crisi econòmica. És que el problema que hi ha ara és que, a banda de declaracions retòriques sobre no sé què i sobre no sé quantos, el cert és que aquest govern, per unes raons o unes altres, no està, diguem-ne, governant i no està sent capaç d'afrontar aquesta crisi. Lucena ratifica que el PSC no abandona l'objectiu de la consulta pel dret a decidir, tot i que de forma pactada i legal, i per darrere l'aprovació dels pressupostos de la Generalitat per aquest any. El portaveu del grup parlamentari socialista ha parlat de l'actual situació política en la trobada ordinària del Consell de la Federació Oest del PSC, que aquest divendres s'ha fet a Terrassa. Aquestes trobades amb els seus representants són una pràctica habitual del partit quan els militants tenen l'oportunitat d'expressar la seva postura sobre l'acció política. El Partit Popular del Vallès Occidental ha renovat la direcció del partit a nivell comarcal. Més de 200 compromissaris han triat la candidatura presentada per Manuel Buenaño de Cerdanyola. Ell és el nou president, acompanyat pel terrassenc Alejandro Rodríguez com a secretari general. El Partit Popular del Vallès Occidental ha escollit la candidatura presentada per Manuel Buenaño de l'agrupació local de Cerdanyola com a president i el terrassenc Alejandro Rodríguez com a secretari general. Més de 200 compromissaris de les diferents agrupacions locals de la comarca han escollit aquest divendres l'única llista presentada a la renovació de la direcció i que preveu mantenir una línia de continuïtat amb la implantació del partit a la comarca. La Junta Comarcal continuarà la línia de treball que portava l'anterior, intentant millorar la implantació territorial del Partit Popular als municipis, a les ciutats, als pobles de la nostra comarca, del Vallès Occidental. Continuar treballant en aquesta implantació territorial, que és una línia que ja s'està seguint i que en principi anem força bé, estem bastant contents en aquest sentit, i continuar treballant en aquesta implantació i en que sobretot el Partit Popular sigui un partit de govern, sigui un partit conegut al Vallès Occidental i a cada municipi que l'integra. La nova direcció substitueix la Junta escollida ara fa 4 anys, encapçalada pel president Pere Calviño de Ripollet i Salvador Carmona de Castellbisbal com a secretari general comarcal. Tot i aquesta renovació, de la qual en forma part una representació terrassenca, el Partit Popular manté les seves prioritats a la ciutat, que són combatre l'atur, sortir de la crisi econòmica i tractar temes que afectin Terrassa i que es puguin decidir des de la ciutat. Els pares i mares de l'escola Can Montlló continuen amb les seves accions de protesta perquè no tanquin el centre. Aquest diumenge s'han adreçat al domicili de la consellera Irene Rigau, a Ribes de Freser, per donar-li una carta demanant la continuïtat de l'escola. Alguns mitjans han titllat l'acció d'escarni, d'escraix, però els manifestants ho reivindiquen com un acte lúdic i festiu. La consellera Rigau ha dit que no els denunciarà. Un grup de pares i mares de l'escola Can Montlló s'ha desplaçat fins a Ribes de Freser, on viu la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, per reiterar-li una petició: que no tanqui el centre. Ha estat aquest diumenge el grup, una trentena de persones portava una pancarta i samarretes grogues. Han enganxat cartells als carrers de la població, molt a prop del domicili de la consellera. Algunes fonts han titllat la protesta d'escarni, equiparant-la a les accions dels activistes de la plataforma d'afectats per
la hipoteca. Els pares i mares qualificaven la seva protesta, però, de jornada lúdico-reivindicativa. Una jornada lúdico-reivindicativa per demanar que l'escola Can Molló, la nostra escola i l'escola dels nostres fills, que no la tanqui. Aquí hem estat a aquest parc que esteu veient ara mateix, disfrutant amb els nens del dia, sense fer cap tipus de... sense molestar ningú. I aquí continuarem fins a la tarda. El grup de famílies assegura que en una anterior reunió amb Rigau van presentar-li diferents opcions que salvarien l'escola del tancament. Nosaltres estem ara de forma provisional en uns terrenys cedits per una altra escola i, clar, l'edifici s'ha de construir, però bueno, entenent la situació que tenim ara mateix, doncs vam demanar la possibilitat de continuar un cert temps en aquest espai cedit amb la col·locació d'uns mòduls que l'alcalde de Terrassa, el senyor Ballart, es va comprometre a confinançar juntament amb la Generalitat. I, clar, ens aferrem a això, que aquest projecte és necessari. Les famílies han intentat també entregar una carta a la consellera, però ningú els ha obert la porta. Terrassa ha celebrat aquest diumenge el Dia Mundial de la Salut. És la primera vegada que la ciutat recorda aquest dia instaurat per l'OMS l'any 1950. Torrebonica ha acollit diferents activitats per recordar als ciutadans qui són els hàbits més saludables. Terrassa ha celebrat per primera vegada el Dia Mundial de la Salut, jornada que va instaurar l'Organització Mundial de la Salut l'any 1950 i que enguany alerta dels perills de la hipertensió. Torrebonica ha estat el lloc escollit per a la commemoració, que ha començat diumenge a les 10 del matí amb una caminada des de l'estació Terrassa Est i una bicicletada de 5 quilòmetres des de l'estació del Nord. A l'arribar, els participants han pogut gaudir d'una xocolatada. El grau de desenvolupament d'una comunitat ve determinat també pel grau de salut de la població. I com he dit abans, la salut es va construint a dia a dia i el que volem doncs, és que la gent, tots plegats, tinguem hàbits saludables, hàbits que facilitin doncs, que la nostra salut sigui millor cada dia. I bé, jo penso que en un dia festiu així nosaltres el que fem precisament és recordar, és treballar amb la ciutadania doncs, quins són aquests hàbits que poden facilitadors de salut. A l'entorn de la casa de Torrebonica s'hi han instal·lat diversos tallers pels nens, una demostració de l'aplicació per a mòbil City Walking, l'exposició Alicai, organitzada per la Creu Roja, un laboratori d'idees ciutadanes i una mostra de diverses entitats participants. Aquest dia ho munta el Consorci Sanitari amb l'hospital i l'Ajuntament de Terrassa ens va convidar a totes les associacions que tracten d'alguna forma la salut o les malalties o la salut. I nosaltres, evidentment, vam veure de seguida que, clar, que havíem de ser-hi, no? Ser-hi, encara que hi ha molta gent que ens coneix, però que, bueno, que és important ser-hi i poder acabar d'informar els que encara no ens coneguin. A mig matí, la coral infantil de l'Escola Municipal de Música ha fet una petita actuació dins la capella i els visitants s'han pogut quedar a dinar a la botifarrada solidària que donava 50 cèntims de cada etiqueta al rebost. A més, durant tot el dia també s'ha fet una recollida del banc d'aliments i el farmacèutic. Obrim els esports amb males notícies per a l'hoquei local. El Club Deportiu Terrassa haurà de jugar la temporada que ve a la Divisió d'Honor B. Els agarens han de deixar la Lliga Principal després de perdre dissabte contra el Complutense. L'altre equip que també baixarà de categoria és el Pozuelo. Són les imatges que ningú volia veure. No hi havia consol per a cap jugador després de confirmar-se el descens del Club Deportiu Terrassa a la Divisió d'Honor B. Són 20 anys de forma continuada a l'elit, però la derrota de dissabte contra el Complutense feia impossible el miracle en una temporada molt difícil per l'equip de les Pedritxes. Jugat amb tanta pressió, sempre al límit, doncs al final ens hem cremat, no?, aquest any. Que són nanos joves, que potser un se'n va estudiar, va fer una experiència fora, i hem de parlar amb cada un, com té la seva vida muntada, però la majoria de jugadors tenen ganes, segur que el repte, un cop hagin respirat, els apassionarà, de poder estar un any a la B i tornar a l'equip on es mereix. Està clar que aquest any l'equip potser era excessivament jove, vam perdre figures claus, ja no només potser, ja no parlant de l'any passat, sinó inclús
d'abans, de gent que sabia suportar l'equip, i aquest any doncs, els més grans tenim doncs, això 23, 24 anys, i estem sumant molts juvenils, molta gent que ens ajuda molt, però està clar que el pes de l'equip en aquest tipus de partits doncs necessitàvem una miqueta més i no hem pogut aconseguir-ho. Un equip molt jove, possiblement també ha tingut manca d'experiència en un moment, però per un altre, el més important per tots nosaltres és el potencial que té aquest equip jove i els que venen per darrere, que això farà pues, que segur que tornem aviat a jugar a hockey d'elit. I això que el partit ha començat molt bé per als de Marc Parratxina, amb el gol matiner d'Arol Artigas als 3 minuts. Però el Complutense és un equip molt veterà i que sap jugar aquest tipus de partit. Sense pressió alguna, ha donat la volta al marcador abans del descans, amb dues dianes de Martín Rodríguez. A la represa s'ha fet patent la pressió que havien de suportar els agarencs. Han jugat més amb el cor que amb el cap, i els madrilenys ho han aprofitat per sentenciar. Jorge Fernández ha fet l'1-3. Joan Elias permetia somiar amb la permanència, que estava a només dos gols, però l'estroc, transformat per Víctor Sojo, feia despertar de nou el Club Deportiu Terrassa. Diumenge, els agarencs tampoc s'han pogut acomiadar de la seva afició amb una victòria, en perdre per 3-4 amb el Barroques. El Pozuelo acompanyarà els de Barratxina a la divisió d'honor B. I del final de la classificació passem ara als primers llocs. Parlem dels quatre equips que jugaran al play-off: Polo, Club de Campo, Egara i Atlètic. La darrera jornada, el proper cap de setmana, acabarà de decidir l'ordre de l'eliminatòria. Els resultats de la penúltima jornada a la divisió d'honor masculina han deixat clar qui baixa. El play-off ja fa setmanes que està decidit, però falta saber l'ordre dels quatre primers classificats. L'Egara es manté tercer després de guanyar els dos partits d'aquest cap de setmana pel mateix resultat, 1-2. Dissabte, els de Ramon Rius podien haver golejat el júnior. Guillem Fustegueres primer i Marc García Chicoté després deixaven el partit encarrilat per als del Pla de Bonaire abans del descans. En el segon temps, l'Egara ha pogut sentenciar, però al final ha hagut de patir amb el gol d'Edu Garriga. Diumenge, els ratllats feien sumar la primera derrota del Polo aquesta temporada. Àlex Casasayas ha avançat els barcelonins en el minut 20, però Edu Arbós empatava en la següent jugada. A 3 minuts per al final, Fustegueres ha aconseguit el gol de la victòria. El que buscàvem una mica era pujar una mica la moral i l'autoestima de l'equip i veient que realment podien guanyar doncs, amb un dels equips top, no? I a més poder guanyar el Polo i a casa seva, veient la temporada que ha fet el Polo, doncs, la veritat és que molt satisfet, no? L'Atlètic, quart, també ha saldat amb bona nota els seus dos compromisos, marcant 13 gols i no encaixant de cap. Dissabte, els del Roger Pallarols traien els colors al Barroques, a qui superava per 10-0. Albert Beltrán, Marc Sallés i Andreu Enric han fet doblet. Diumenge, els de Can Sales han derrotat el Complutense per 3-0. L'Atlètic, si guanya en l'última jornada al camp del Teboriente i perd l'Egara a casa en el derbi contra el Club Deportiu Terrassa, els groc-i-negres acabarien tercers. Els del Pla de Bonaire, però, també poden ser segons si guanyen i perd el Club de Campo al camp del Barroques. El Polo també pot deixar escapar el liderat si no puntua Santander. Com dèiem abans, l'equip masculí del Club Deportiu Terrassa baixarà de categoria, però en canvi les noies de les Pedritxes han aconseguit guanyar aquest diumenge a la Universitat de Sevilla i ja tenen assegurada la permanència. La resta d'equips agarencs van perdre els seus respectius partits. Cares de satisfacció en les files de l'equip femení del Club Deportiu Terrassa després de certificar la permanència a falta d'una jornada per acabar la fase regular. El conjunt d'Alejandro Allabarrena havia de guanyar aquest diumenge a l'Universitat de Sevilla i ha fet els deures, derrotant les andaluses per 3-1. Lucía González, en pròpia porteria, ha permès que les agarenques inauguressin el marcador als 7 minuts. El Sevilla, tot i no jugar-s'hi res, ha empatat en la següent arribada mitjançant Anna Martínez. Marta Folk, abans del descans, ha tornat a posar per davant el seu equip. A la represa, el Terrassa ha pogut sentenciar, però no ha estat resolutiu. Fins i tot, Chantal Giné ha enviat fora un stroke. El gol de la tranquil·litat ha arribat a 5 minuts per al final, obra de Sílvia Gavarró. Bon balanç de temporada i toca ja preparar la Copa de la Reina. Bueno, és evident que vam començar molt bé, guanyant el Campionat de Catalunya, però penso que la valoració general de la Lliga és molt positiva, perquè l'objectiu també era fer créixer aquest equip, que totes agaféssim experiència, i jo penso que aquest objectiu s'ha complert. La Copa de la Reina, indudablement, és un objectiu motivant per a qualsevol jugador, no? Perquè pensar que al no estar en play-off tindrem 4 setmanes sin competència exigente, que no és el mateix, no? Però, bueno, l'objectiu era este, ja està, i ara el que venga a disfrutar-lo, no? Una copa que també disputaran Egara i Atlètic, que han perdut en aquesta penúltima jornada. Les del Pla del Bonaire per 1-2 davant el San Pablo Valdeluz i les de Can Sales per 2-6 contra el Club de Campo.
I en futbol tot segueix igual per al Terrassa. Els homes de Miqui Carrillo van guanyar al Balaguer i poden pujar una mica més a la classificació amb el playoff a l'horitzó i una jornada menys. Tot continua igual, però amb una jornada menys. El Terrassa es manté a 4 punts de les places de play-off descens, després de guanyar per 3-1 al Balaguer i veure com el Manlleu tampoc fallava i derrotava per la mínima la Pobla de Mafumet. Això sí, els de Miqui Carrillo pugen un esglaó a la classificació. El Terrassa s'ha mostrat molt imprecís en defensa durant els primers minuts i els lleidatans ho han aprofitat per avançar-se en el marcador en el minut 13, mitjançant Sergi. Els agarencs no es trobaven molt còmodes sobre el terreny de joc, però 10 minuts més tard equilibrarien el partit. Pugui, que està recuperant poc a poc el seu millor nivell, cedeix a Jordi Roca i aquest centre perquè Carles Montoro marqui de cap. Unes mans innocents del defensa visitant Joel en el primer minut de la represa han permès al Terrassa capgirar el marcador. A més, ha significat l'expulsió del jugador. Pugui no ha errat la pena màxima, tot i que el porter Nogués ha estat a punt d'aturar el seu xut. Tot i tenir oportunitats per sentenciar, el gol de la tranquil·litat no ha arribat fins al minut 90. Un ràpid contraatac dels agarencs ha finalitzat amb la diana de Sergio Montero. Si fallem, doncs, anirà la temporada a Norris, perquè estem en el moment més important de la temporada i hem de competir com fa dues setmanes, que penso que estàvem a un nivell altíssim de tot. Hem baixat amb el nivell, esperem que ratificar durant la setmana i continuar. El Terrassa visitarà la Muntanyesa el proper diumenge amb l'objectiu de continuar posant pressió al Manlleu. Aquest dissabte els blauturqueses tindran ara al seu local la placa que commemora el primer 4 de 8 de la colla. Ha estat durant la diada local que han celebrat aquest dissabte i aquest diumenge. L'Ajuntament els ha cedit la placa, que la tenien al museu, i diumenge han actuat al Raval amb els Castellers de Barcelona i els Moixiganguers d'Igualada com a convidats. Fa 3 anys, els Castellers de Terrassa van instaurar la diada del local en aquestes dates per un interès únicament tècnic, perquè els servís per preparar l'actuació de Sant Jordi. Aquest dissabte han celebrat la festa amb un motiu més, inaugurar la placa que commemora el primer 4 de 8 dels Blau Turquesa, descarregat el 1987. La placa ha estat cedida per l'Ajuntament de Terrassa, que la tenia fins l'any passat a la seva façana per recordar les fites castelleres de la ciutat. Es va trobar una fórmula, que és la que hi ha actualment ara, que és aquells monòlits de coure que hi ha a la façana de l'Ajuntament, i això va passar com a història de la ciutat en el museu. Després de la predisposició de les converses amb la colla dels Castellers de Terrassa, doncs vam creure molt oportú que, evidentment, les coses estan per gaudir-les. Era una placa que és història de la ciutat, és història dels castellers, i quin millor lloc per la seva contemplació doncs, que el propi local de la colla. No? Considerem que és molt entranyable per nosaltres perquè has de pensar que són 25 anys d'història que es va fer, amb la qual cosa, doncs, perquè estigui allà arraconada en un museu, doncs, la gent antiga i la gent nova que pugui venir, doncs, que gaudeixi d'aquesta placa i d'aquest acte o d'aquest aconteixement, que per l'època, per nosaltres fer un 4-8, doncs, evidentment va ser un aconteixement que ho gaudeixi, doncs, evidentment, tota la colla. Diumenge han fet l'actuació al Raval de Montserrat, on han pogut descarregar els primers 5 de 7 i 7 de 7 de l'any, a més d'un 4 de 7 amb agulla, 3 pilars de 4 i un pilar de 5, complint així amb els propòsits del cap de colla. Els Castellers de Barcelona, una de les colles convidades, han descarregat el tercer clàssic de la temporada, el 3 de 8, el 2 de 7 i el 4 de 8, i ho han completat amb 2 pilars de 4 i 2 de 5. Els Moixiganguers d'Igualada han descarregat un 3 de 7, un 5 de 7, un 4 de 7, 2 pilars de 4 i ho han intentat amb un vano de 5 que només han pogut carregar. Amb motiu de la festa, els castellers també han posat el nom del seu fundador, Emili Miró, en una de les sales del local. Precisament divendres, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, va rebre al seu despatx la Junta dels Castellers de Terrassa, encapçalada pel seu president, Mario Pena. A la reunió també va assistir el regidor de Cultura, Amadeu Aguado. La trobada s'emmarca a la ronda de contactes que en els darrers mesos està mantenint l'alcalde amb les diferents entitats culturals i socials de la ciutat. Tu ets un president? No, jo ets un cap de bona el 2007. I va deixar un temps i ara no està. I també divendres a la tarda l'alcalde va rebre la junta de l'Ateneu Terrassenc, encapçalada pel seu president Josep Coromines.
L'entitat ha presentat a Jordi Ballart les activitats que ha programat per la propera Diada de Sant Jordi i altres projectes com la Setmana de la Primavera. A la trobada també hi era el regidor de Cultura, Amadeu Aguado. Va sorgir de l'escola El Cim fa 2 anys i combina la seva vessant professional amb la solidària. És la Coral Simfònics. Aquest diumenge han presentat a l'Auditori Municipal el seu darrer treball, basat en grans èxits del pop internacional. Un concert que han pogut seguir els nens ingressats a la Vall d'Hebron. Tenen 2 anys d'història i vocació professional, però no han abandonat mai la seva vessant solidària. Simfònics ha presentat diumenge la nova temporada a l'Auditori Municipal amb una especial dedicació als nens i nenes ingressats al Servei d'Oncologia i Hematologia Pediàtrica de la Vall d'Hebron, on s'ha retransmès en directe el seu concert. Blimiton The Music ha presentat els nous temes de la coral, basats en arranjaments d'èxits de pop internacional. Les 40 veus que formen Simfònics, entre tenors, contralts i sopranos, han obsequiat al públic amb un espectacle de veus i coreografia durant més d'una hora. Una guitarra, un baix, un teclat i una bateria els han acompanyat amb la melodia. Dirigida per Olímpia Villalba, la coral va néixer d'uns cantaires de l'escola El Cim i s'ha anat ampliant a més artistes que s'hi han volgut afegir. Aquesta ha estat la segona vegada que actuen a l'Auditori i el proper 18 de maig seran al Teatre Conservatori de Manresa. Ens acomiadem avui amb la música que va sonar divendres a la tarda al Teatre La Faràndula, a Sabadell. L'Orquestra Simfònica del Vallès va oferir el concert al trio Ludwig, el triple de Beethoven. Una actuació dirigida per Rubén Jimeno, que va comptar amb la participació de comedians. Amb ell els deixem. Recordin que tindran més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció. Que vagi molt bé. Fins demà.